famílies, benvingudes a un nou capítol. I bueno, doncs avui serà un capítol molt entretingut i molt conflictiu. Bueno, no tant. Bueno, ja ho veureu. Ara sí, fins capítol. Hola famílies, el capítol d'avui es complica una miqueta. Havíem pensat la maldat de, com que és un capítol que va sobre el conflicte, provocar un pollastre ben gran entre els nostres fills i que veiéssiu in situ com es planteja el conflicte d'aquesta família i com intentem sortir. Com que vam pensar que potser se'ns escaparia de les mans, vam plantejar fer doncs, una espècie d'entrevista i que ells us poguessin explicar com senten i com viuen el conflicte. Totalment. Hem decidit que segur que vosaltres ja sabeu prou dels vostres propis conflictes, que és el que interessa, que cadascú a casa seva pugui arreglar els seus i que no calia exposar els nostres fills ni a nosaltres d'aquesta manera. El que veureu és amb el que intentem parlar amb ells per donar-los possibilitats, diferents possibilitats de gestionar el conflicte, entenent que el conflicte en si mateix ha de suposar una oportunitat de creixement personal i una oportunitat de creixement familiar. El que us plantegem és que veieu com ho senten ells, com ho viuen ells, amb quatre dels objectius o quatre de les accions que el model ISOC, que és amb el que treballem aquí a casa, ens planteja doncs, per poder reparar o per poder doncs, transformar el conflicte. El conflicte és un tema que és inevitable i bueno, que ho podem trobar en les famílies, en les escoles, arreu de la nostra vida i bueno, i ara us explicarem com evitar-ho una mica. El que volem és aprendre a gestionar-ho. Evitar entrar en temes personals i centrar-se en el que ha succeït. Que bàsicament significa que si el Gabriel i jo estem discutint sobre una cosa, discutim sobre aquesta cosa, però no entrem en altres temes personals. Davant l'impossibilitat d'arribar a un nou acord, oxigenar el conflicte. Si no arribem a un acord en aquell moment, doncs necessitarem un espai, les dues persones o més grups, per reflexionar sobre el que hem dit, sobre el que ens intentaven dir i segur que ens vindran millors idees i estarem millors. Inclús podem aplaçar per un dia, per dos dies. Respectar que cada membre de la família tingui el seu propi espai i forma de recuperació del conflicte. Si un dels membres de la família està doncs, molt enfadat i no vol estar en aquell moment, necessita un espai per recuperar-se, doncs ja hem de deixar el seu temps perquè es recuperi i perquè quan torni doncs estigui millor i nosaltres també per poder pensar en el que hem dit i el que ens volia explicar. I l'altre és quan es doni el conflicte identificar les causes sense maximitzar-les ni minimitzar-les. I aquesta significa bàsicament que quan sigui Gabriel i jo estem discutint no maximitzar el per què s'ha fet aquest conflicte ni minimitzar-lo. I quan tens un conflicte, com surts del conflicte? Què necessites? On vas? Pues a veure, jo hi ha dues maneres. Una és anar-me'n d'allà i pues, ja sigui estirar-me al llit, posar-me música amb els cascos i no escoltar res més que aquella música i si fa falta tancar els ulls per tampoc veure res. O una que és molt diferent, que és sortir al carrer solet a saltar. I tu, Gabriel? Si enfado amb la mare, doncs hi parlo, segueix parlant, no marxo perquè vull saber el que ella pensa i vull saber que ella pensi en el que jo penso. I si enfado amb tu, doncs et segueixo picant perquè hi ha estones que m'ho passo bé. I si em fa amb el pare, doncs ho parlo amb ell. Per què creieu que es donen els conflictes? Pues perquè hi ha sempre alguna cosa a la que dues persones no estan d'acord, no tenen la mateixa opinió.
Què és el que més us fa enfadar a vosaltres? Les coses que no em deixen fer, pues, de normal és una de les coses que menys m'agraden i per les que més m'enfado. A mi, doncs, em molestes tu, Marc. A més, vosaltres ho sabeu, quins temes m'afecten. Creus que a vegades els exageres, Gabriel, o els minimitzes? Hi ha alguns temes que sí, amb el Marc. Els exagero... O els minimitzes? Els exagero i, bueno, és que hi ha dies amb el Marc. Però amb vosaltres, no sé. Amb vosaltres jo, sí, com a la veritat, no hi passo. Gabriel, què és el que et produeix més conflicte amb el Marc? Coses que ell sap que em molesten i les segueix fent i es fa com el que no sap, però segueix fent. I això, hi ha un moment que fa gràcia, però després ja dius com, ja està, no, Marc? I a tu, Marc, què és el que més et molesta de Gabriel? Hi ha algunes coses que, bueno, pues, ens molesten entre nosaltres, però tampoc molt exageradament, pues, ens anem picant per allà i pues, acabarem pues, sí, discutint. I amb la diferència de tamanys que teniu, Marc, no et sembla molt valent discutir amb el Gabriel? Bueno, però m'és igual, també ajuda si ho és petit. Per què ajuda a ser més petit? Pues, puc escapar-me per sota les seves cames o per sobre. Bueno, família, s'heu vist com Marc i Gabriel, en un moment tranquil, estaven parlant com són ells davant del conflicte, com es comporten, no?, davant del conflicte. Una de les coses importants, no?, és entendre el conflicte com una oportunitat, no?, com una oportunitat d'aprenentatge o de construir un escenari que sigui més beneficiós, més profitós, no?, per les dues parts o tres implicades en aquest conflicte. Al final, el que amb ells parlem i tenen clar és que el conflicte no deixa de ser, doncs, una disparitat, un contrast d'interessos, de necessitats i d'opinions que ens obliguen, doncs, a reflexionar i intentar buscar acords. Llavors, en la mesura que busquem acords i transformem aquest conflicte, probablement trobarem oportunitats millors i sortirem més reforçats com a família. Per això, els quatre aspectes que ells bàsicament comentàvem i que us recordem, no? Ni minimitzar ni maximitzar el conflicte. O sigui, posar-lo sobre la taula, ni exagerar-lo, ni donar-lo per descomptat. Posar-lo sobre la taula, tractar-lo i mirar-li a la cara. Mm. Fixeu-vos que en aquest sentit és tan important intentar donar-li la seva proporció. O sigui, és tan dolent, entre cometes, tan perillós desproporcionar-lo, dramatitzar-lo i exagerar-lo, com fer com que no passa res i com que no està passant. Molt sovint, quan fem com que no passa res, anem acumulant, fins que arriba un dia en el que sí que passa i de manera probablement desproporcionada, però una goteta ha fet gramassa i ha fet que se'ns dispari la situació. No? Quan la situació se'ns dispara una miqueta, aquí una cosa que hem de tenir molt en compte és no entrar en lo personal, o sigui, centrar el conflicte en el que ha passat. Si el Marc no es menja un plat d'espaguetis, no entrar en, clar, no et menges aquest plat d'espagueti perquè el teu pare ja no se'l menjava i perquè la teva àvia ja no se'l menjava i entrem directament en el que és el conflicte que hi ha en aquest moment. No entrem en temes personals o ahir ja vas fer-ho i abans ahir també i sempre ets així i no estàs atent a les coses i ets un distret. Vale? Això és entrar a lo personal. Se t'ha caigut tal, se t'ha trencat, escolta, què estaves fent en aquest moment com perquè això t'hagi passat així? Sobretot perquè si estem entrant en perspectives històriques en quant a que no és la primera vegada que et passa, això és un exemple del que us deia abans, no? De que en algun moment hem fet com que no passava res i sí que estava passant. Llavors és bo
poder-ho abordar en cada moment, no? En quant a la resta, ja sabem, no, Jaume? Totes les coses dolentes de qui sigui pertanyen a l'altra família, família, no? Quan el conflicte és d'opinions, o d'intercanvi de parers, i siguem incapaços d'arribar a un acord, una cosa que a nosaltres funciona molt bé i que el model ISOC proposa és deixar-lo oxigenar. O sigui, arriba un moment on ja tots podem estar enrocats en la nostra trinxera, i aquí a vegades, deixant unes hores pel mig o deixant passar una nit, l'endemà al matí les dues parts ho veuen diferents i pensen, ostres, com és que em vaig poder clavar a discutir alguna que tampoc era tan important i posicionar-me d'aquesta manera. Per tant, el deixar que un conflicte oxigeni moltes vegades és sa. Quasi sempre és bo, i més si sou d'una natura, d'una mena més visceral o més emocional. En aquests casos, segur que quan noteu tota aquesta pujada, aquesta cosa interna que et fan ganes de menjar-te l'altre, doncs és millor que no hem de prendre mal, deixo que m'oxigeno una mica, surto fora, em rento la cara, faig el que sigui necessari dintre d'aquestes quatre parets, no? I torno i ho puc veure d'una altra manera, i llavors segurament que poden entrar noves idees també, o puc mirar l'altre, no?, d'una manera més empàtica. Si hi ha aquest moment d'ebullició del conflicte i el conflicte va a més i hi ha un desencontre important, tenir molt en compte i saber què necessitem per sortir d'aquesta situació conflictuada, quin és el nostre espai de recuperació i en quin lloc ens trobem més a gust per recuperar-nos, però també serà molt bo conèixer i respectar l'espai de recuperació i el lloc de recuperació de l'altra persona. És possible que com a adults, no, ens ho podem informar en alguns moments, no? De dir, oye, mira, quan, si veus que mai jo m'hi poso molt no sé què i me'n vaig, és que necessito prendre l'aire per després tornar, no? Com a adults ens ho podem informar. De vegades els nens, si són petits, no poden fer això, no? I llavors, anem darrere els adults, no? Com, què necessites? Què et passa? Però vine aquí, mira'm, que et vull parlar, que et vull explicar, que et vull... No? I ells, no necessito res, no vull res, deixa'm en pau, deixa'm en pau. És la seva manera de demanar-nos una mica d'espai. I ahir, si som capaços de veure-ho en el moment, que aquesta és la invitació, no? Poder dir, vale, doncs ara fes el que necessitis, o vés-te'n a la teva habitació, o corre, o relaxa't, o crida, i després parlem. Quan estiguis tranquil, parlem. I fixeu-vos que molt sovint tornen i parlen, perquè volen solucionar. Proveu a parlar la forma de recuperació, proveu a parlar o explicar-los lo bé que pot anar oxigenar un conflicte, proveu a explicar-los que és important ni minimitzar ni exagerar-ho, i proveu-los a explicar la importància de no entrar en lo personal i centrar-nos en el que ha passat. Ho entendran perfectament, i probablement quan vosaltres ho oblideu, ells us ho recordaran, ells i elles us ho recordaran. No es tracta de que tu vagis en contra meva o que tu em guanyis, sinó trobar una opció en la qual tots dos guanyem, perquè sabem que tots estem millor d'aquesta manera, no? I els menors, els nanos, participen molt bé d'això. Molts ànims, i que els conflictes, que com ja us hem dit, són inevitables, però són inevitables no només perquè siguin inherents a la condició humana, sinó perquè són interessants i els hem de veure com una bona possibilitat. Doncs això, mireu-los com a tal, com una bona oportunitat, no els tingueu por. Bueno, ja heu vist, bastant conflictiu. No, és broma, ha estat molt bé. Bueno, ara sí, fins la pròxima!